Hola, soc Baxter500 i avui us porto un altre vídeo de la sèrie Gameplay comentat. En aquesta ocasió jugarem al Killing Floor pel PC. És un survival horror shooter, primera persona i 8 acrònims més, que està molt bé. Així que... Foundry, let's go! Bé, el joc consisteix en anar sobrevivint oleades, el que serien oleades, de zombis i enemics, i de més enemics malsonants i pitjor vistos. Entre onada i onada ens donaran diner i equip, que invertirem en armes millors i més potents, per finalment a l'última oleada guanyar el boss final, i vèncer la partida. Bé, com veieu tenim unes quantes especialitzacions, jo intentaré anar rotant al màxim perquè les veieu totes. Començarem amb Berserker, una especialització que ofereix avantatges en armes físiques. I per què m'he agafat Berserker? A part de perquè veieu com volo caps, que això sempre és divertit, mola, és educatiu i enalteix esperit i ànima, també perquè aquí en aquest joc el diner i els recursos són una cosa important, la munició val pasta i el bo de Berserker és que no gastem un duro. Com veieu, s'acosten els zombis, però com van molt lents, els podem anar dirigint una mica fent que ens segueixin. Agafem ammo, que s'aprofita tot, de l'escenari és com un porc, s'aprofita tot, no es tira res, és pecat i dolent. I aquí vindrà... Felicitats! Petit duendecillo, ha sigut escollit per ser la meva primera víctima. Quin honor. I tu la segona. Oh, brutal, càmera lenta. Amb el meu ganivet de tallar el pa. Tallar el pa, cranis i de més objectes. No portem gastades ni una bala. Il cráneo. Bé, seguiu-me, seguiu-me. Veniu tots per aquí. Ara. Afaitada general. Vinga. Revinga. Recontravinga. Oh, el hombre de jengibre. Mort. Oh, Kevlar. Això és bo, perquè el Kevlar és car. I trobar-lo per terra és... no sé, s'agraeix. Vale, ens queden dos enemics. Aquest i el gordo Papa Noel és l'últim enemic. Aquest el matarem una mica des de la distància, perquè si veieu si m'acosto em vomita. M'echa la compota de manzana, cosa que no m'interessa. Així que li volarem al cap. I ja saps el que diuen, si no tens cap no pots vomitar. I et desplomes com un sac de patates passades. Bé, més Kevlar que no em falti, joder. Normalment és super mega escàs i ara sobra. Bé, com veieu hem acabat la ronda, ara tenim un minut per reaprovisionar-nos, on comprarem més armes, on gastarem el diner... Ai, el diner... El diner, és que, hòstia, estic fent el vídeo a les 2 i ja tinc gana. On ens gastarem el diner que hem anat adquirint. I bé, què farem? Ah, sí, també ens canviarem d'especialització, perquè les veieu totes una mica. Ai, que enxapen la tenda, corre. Ens agafarem l'especialització de tirador d'èlit, perquè veieu lo divertit i educatiu que és rebentar caps. Va, ens agafem la Remington. No l'omplirem molt a munició, perquè així ens l'anem trobant per terra, la ammo, i amortitzem la pasta. Que hay crisis! A robar cartera! Que no hay pasta para armas! Vale, ja comencen, ja venen amb metal de fondo. Genial! Brutal! Awesome! Bé, aquesta especialització és tot el contrari del que fèiem abans. Mentre abans anàvem a muerte, aquí tenim que agafar certa distància, que no l'hem agafat ja perquè els tenim aquí. Tu, Peach, no em tallis la sortida. Genial. Merda, no tan genial. No, em deixen fer el meu rol natural, que és agafar distància i anar volant caps a la lejania. Vale, per si no ho havia dit, ho dic ara, el pitjor que pot passar en aquest joc és que et rodegin. Si et rodegen estàs mort. Bàsicament. No m'està agradant gens aquesta ronda, perquè, joder, els tinc tots aquí darrere. Busca, Frisky, busca la pelota. Busca, no, que tinc al cantó la granada.
Merda, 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 merda. Moriré, moriré, moriré. No, no moriré. Xutem droga. Aquest xute que heu vist que s'acaba de fotre el pavo era vida. Bueno, vida amb una mica d'aqueta. Això no li digo a ningú, però és que si no, no aguanto, Després. Oh, una bitch! Vale, aquesta zorra crida, et destrossa les orelles. I bàsicament això, crida, et destrossa les orelles. Distància, distància, hem d'agafar distància. Ara, aquí, a la sortida, a la pujada de l'escala. 1. Fail. Tornem a començar. 1, 2. Que no em vinguin per darrere. 3, 4, 5, 5 reno. Il reno. I la bitch. Joder, que crida. Com veieu, s'acaben abans les bales que els hinchos aquests. Un Santa Claus gordo cabrón. No em pot disparar. Ha explotat. Per voluntat pròpia. Era l'opció adequada. Explotar davant del canó de la meva Remington. Kujajajajijajejo. Jijirujajarajejerihijiri. Vale, ara anem xinu-xanu, sin prisa però sin pausa, i trencant-nos una mica les cames aquí a la tenda, i ens tornarem a canviar d'especialització. Ens agafarem, perquè ho veieu, ens agafarem, perquè ho veieu i no per cap altra raó, ens agafarem comando. El comando, què fa el comando? El comando són metralletes. Bàsicament és metralletes, carregar més ràpid amb totes les armes. He dit metralletes ja? Sí, més pupit amb metralletes. Sí, les Invisible Bitch que sortien per allà. Les pots veure. I també m'oblidava. Veus barra de vida als enemics. Això ara direu, però per què polla serveix si són de paper i duren 2 tiros? Merda, m'ha desaparegut una munició que tenia aquí. Però bueno, més endavant surten bitxos més gansos. Que interessa ja saber barra de vida. Mira, bitches. Invisible bitches. ¿Dónde vas? Que ara et puc veure. Que et puc veure. Tinc una visió interior. Aquest que ve aquí amb aquest pene a la mà és dels bitxos gansos que deia abans. S'ha acabat la diplomàcia. Au, la puta, els renos. Són l'enemic més molest de... Hola, dispara. Distància, distància, distància. També hi ha alguns enemics, els que són com ninos de neu, aquests disparen. Sí, bueno, són aquests projectils flamígers que m'estan plovent. Són ells. Això ho fan perquè, bueno, realment està bé, perquè si no els jugadors abusarien del poder distanciar-te tant dels enemics. Però jo encara no he tirat cap granada. Hòstia, una granada. Vale, s'ha enfadat. Vale, xutem la nostra ració diària de mierda. De mierda pa seguir vivo. I continuem. Fem un reloading tàctic. I a rebentar muñequitos de jengibre i duendes. I aquell bitxer d'allà em dispararà. No hi soc. Hòstia, un reno. Va, això per vosaltres. Em sento generós. I quan acabeu d'implosionar us espero. Oh, merda, tinc aquí. ¿Qué pasó? Tuvimos un ataque de lag. Pero si juego online, ¿qué pasó? No sé, el ordenador no dio para más. I agafem un Lever Action Rifle, que és la meva amiga Remington d'abans. Vale, ara tu i jo, cabron, parlarem. No m'agrada la teva actitud, Però no em miris amb aquesta cara, home. Vale, anem a la tenda. Anem seguint l'esperma vermell aquest, que ens indica, uau, que havia fet 8 curves successives. Vale, anem, abans que em xapin. I si em deixeu consultar, perfecte, ara toca la última ronda.
on veureu l'enemic, el segon enemic més ganso del joc, un fill de la gran puta anomenat Flesh Pound, que bàsicament és com un mini jefe i rebenta molt el cul. A resumides comptes. És la versió sinopsis, saps? Ens quedarem amb comando. Això sí, omplirem ammo i repararem... No, ammo no, bé, anem sobrats. Som així. Som uns sobrats cada vida escarosos. Així que omplirem només una miqueta. Així guardem money. Guardem money per l'última ronda, on ja tirem la casa per la finestra. Tirar la casa per la finestra. És una expressió que sempre m'ha resultat rara, no? Perquè no sé com tires tu la casa per la finestra si la finestra és de la pròpia casa. Si entres en un bucle d'aquests, la cultura popular se li va molt la olla. Bueno, venen per aquí. Mira aquest, el cabron brillant és el que es deia. Aquest cabron en xitxa, el que no està escrit. A més de quan en quan, bueno, de quan en quan no, si el xinxes una mica, s'enfada, pilla un enrage i ve i et destrossa. Doncs mira, el xinxarem una miqueta. Plou amb meteorits. És l'apocalipsis. L'apocalipsis pallacil de Nadal. No li he tret res de vida al col·lega. Se m'acosta amb intencions poc amigables. I els putos renos tocant amb mitges collons, com sempre. Vale, cabron, l'anem xinxant, mica en mica. Au, la leche! Au, la puta, que no et rodegin, que no et rodegin. Aquest joc és la norma essencial i màxima, que no et rodegin. Vale, crec que amb això s'haurà... Sí, vale, s'està cabrejant el tio i ve amb ànsies molt assassines a matar-me. Mira. Hijo puta! Però morirà. Ah! Jo he caigut. No, jo no he caigut. Merda, cauré, moriré. Uf, correm, distància. Veieu, tinc baixa vida, m'he xutat queta, però no ha estat suficient. Vale, carreguem. Posem distància. Carreguem i posem distància, sobretot. Venen 32 enemics, que no són pocs, són bastants. No sé si ho havia dit ja, és que sóc una mica... No sé si puc soldar portes, ara mateix no en soldaré una. Sí, ja ho havia dit, per redirigir el flux d'enemics. Crec que estic pensant en dessoldar-la perquè això és una sortida morta. Crec que aquí he comès un error i moriré. Però abans m'emportaré molts de vosaltres, cabrons. Adeu, estic mort. Mierda, aquesta era bona partida. Bueno, senyors, aquí s'acaba aquest gameplay comentat perquè em fa molt de pal anar fins al Patriarch. O sigui, tornar-me a passar això, així que aquí ho deixarem. Subscriveu-vos, comenteu i ja sabeu. Vinga, adeu.